Hola, em dic Laia i us vinc a explicar la meva experiència amb la nau. Jo conec la nau gràcies a la meva amiga Miriam Mercè. Ella un dia em va explicar que aquí a la vora hi havia un lloc totalment adaptat i equipat pels interessos dels joves i la veritat és que això em va semblar superinteressant saber que hi havia un lloc aquí al costat que escoltava i a la vegada recolzava aquests joves. I per mi, per exemple, és una cosa que jo tinc molt en compte i que, per mi almenys, és molt valorada. Així doncs, un dia la Miriam ens va proposar a mi i uns quants companys de fer un projecte artístic i vam anar a parlar amb la nau. La nau des del minut 1 ens va estar ajudant en el procés aquest de creació, en el procés de, de visibilització també i tot. I la veritat és que el projecte anava, anava superbé, però pel tema del Covid es va haver de cancel·lar en si. Però sí que és veritat que la nau ens va oferir una altra alternativa que va ser fer un concert online en el qual ens va passar superbé, vam aprendre moltíssim i en el qual repetiríem moltes, moltes, moltes vegades més. Així doncs, també puc esmentar-vos sobre els espais que tenen aquí la nau i les diferents activitats que, que hi tenen, no? Per exemple, jo vaig fer un curs de composició amb l'Anna Roig, en el qual vaig aprendre moltíssim i vaig aprendre molt personalment i artísticament i la veritat és que jo a l'Anna la valoro moltíssim i me l'estimo molt. I també dir-vos que hi ha aquí unes sales on tu pots anar a assajar, on pots desenvolupar-te creativament, com per exemple tens uns bucs d'assaig, també tens unes sales molt espaioses per poder anar a banyar, per exemple. I després, per últim, l'última cosa que he provat, que és la sala de creació que tenen, que és un lloc enorme, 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 que tenen un gran equip de so i de llums en el qual tu pots anar allà, eh, on pots experimentar aquesta experiència i poder crear i desenvolupar tots els teus projectes de bona manera. I per últim, per últim, per últim, dir-vos que jo a la nau la recomanaria a tothom, jo per mi és un lloc que m'ha ajudat moltíssim i el qual sé que als joves els interessaria molt saber que tenen un lloc així aquí al costat on són escoltats i que a la vegada tenen gent meravellosa que estarà amb parents i que, que s'ho passarà molt bé i que segur, segur, segur que ho repetir